En el ple de març de l'Ajuntament de Figueres s'han donat més pistes de la proximitat del pacte CiU-Esquerra Republicana. Així s'expressava l'alcalde rebutjant l'urgència d'una moció del Partit Popular demanant que el ple recuperés la totalitat de les seves competències i atribucions. Per tant, estic en condicions d'assegurar-li que en el proper ple, el ple corresponent al mes d'abril, com a màxim, haurem tornat algunes competències en el plenari. El que passa que, en la línia del que hem anat parlant amb el grup municipal d'Esquerra Republicana, el que farem és no precipitar-nos a prendre una decisió que hem d'estudiar exhaustivament, punt per punt, analitzar quines d'aquelles competències realment poden tenir una connotació política, segons la sensibilitat, que en aquest cas és més gran per part d'Esquerra Republicana, i per tant les competències que arribem a convenir que tenen una connotació política seran retornades al plenari. En canvi, aquelles que tenen un caràcter estrictament administratiu i que ens convencem que per raons d'eficàcia i d'agilitat els ha de conservar la Junta de Govern, doncs es mantindran en l'alcaldia i en la Junta de Govern. Però aquest tema, per la seva importància, el considerem cabdal, però en aquest moment no urgent. I el considerem no urgent perquè és un tema tan important que pensem que val la pena doncs, treballar-lo i consensuar-lo. Consensuar-lo, senyor alcalde, no només des d'un hipotètic futur govern, sinó des del conjunt d'aquest plenari. Nosaltres no volem fer cap crítica en el grup d'Esquerra Republicana i molt probablement no la farem i en molts dies durant el mandat, estigui o no estigui en el govern, però simplement doncs, veient la premsa, declaracions del portaveu d'Esquerres, ERC de Figueres condiciona la seva relació amb CiU a la recuperació de la qualitat democràtica del consistori. Bé, jo només, d'alguna manera el que vull és advertir-los, no? Fixin-se si bé, encara no són en el govern i ja s'han de desdir de la primera. Ja tenen el primer bròquil. En el ple també s'ha deixat entreveure que la regidoria de joventut seria una de les que assumiria Esquerra Republicana. Se n'ha parlat a partir de diferents preguntes del PSC sobre l'embarracat. En el marc d'aquestes negociacions que s'estan duent a terme per completar la majoria d'aquest govern, és possible que aquesta competència canviï de mans. I si canvia de mans, doncs el que s'ha fet ara és garantir, en primer lloc, que s'esmenaven les tensions que hi havia hagut l'any passat, que eren tensions a vegades de criteri, de concepte. Jo crec que era un valor a recuperar que fossin unes barraques que comptessin amb la participació ciutadana, i per tant que les entitats se les sentissin seves. Per tant, de vegades també és un joc entre joves i adults, no? que porta les seves tensions. Aquest any l'embarracat se celebrarà 6 nits repartides en els 2 caps de setmana de la festa figuerenca que començarà el 30 d'abril.